Hola, nins i nines, Nadal ja és aquí! I per això anem a aprendre una poesia molt senzilla. Anem a per ella. Hola de nou! Molt bé, aquesta poesia és pel dia de Nadal i tracta d'una campaneta. Que sabeu què és una campaneta? No? Ara vos mostraré una campaneta. Això és una campaneta! Heu vist que de dins té una boia que fa renou? Cring, cring. Molt bé, doncs aquesta poesia tracta d'una campaneta. Anem a per ella. 1, 2, 3. Com alegra campaneta, que no atura de sonar. El meu cor batega perquè vos vull felicitar. Bon Nadal! Molt bé! Espero que tingueu unes bones festes i que passeu un bon Nadal. Una besada per tothom. Mua!